Ja ho tenim tot preparat pel concurs de les entrades. I els guanyadors i guanyadores són... A veure, aquestes dues entrades per... Ho tenim. Els guanyadors de les dues entrades per anar a veure El fil invisible al Teatre Goya el dia 11 a les 4 de la tarda són Camino-Caminos, anar amb el meu fill i el seu propòsit era anar una mica més al teatre. Doncs perfecte, felicitats, enhorabona per les dues entrades per anar a veure El fil invisible. I les altres dues entrades són per Claudieta A-33 i aniríem a @Esther-Yegui i el seu propòsit és gaudir més de la vida i de tenir salut. Així que moltíssimes felicitats, enhorabona a les guanyadores i guanyadors d'aquest concurs. Gràcies per la vostra participació, que ha sigut immensa, i us volem desitjar un bon Nadal i que seguiu disfrutant d'un art amb molta cultura. Bon Nadal!